presència, nova imatge, noves condicions, nova campanya, nova ronda de difamacions. No tocaré el pastís que vigilen amb cura, jo no he vingut pa soportar eixa tortura. Primer tema del curs, jo duc el boom i el clap, el groove i el rap. Segon tema del curs, si sona el loop i un crack, la gent ho sap. Tercer tema del curs, li he fet un nuc al rap i el món no explota. Xapa eixa boca, bezó, vas a ficarte les botas.